Vic acollirà a partir d'aquest vespre i fins al dia 21 tot un seguit d'actes commemoratius dels 300 anys del Pacte dels Vigatans. L'origen es remunta al 17 de maig de 1705, quan es van reunir a la capella de Sant Sebastià a Vic un grup de patriotes catalans amb l'objectiu de començar les hostilitats contra les tropes borbòniques de Felip V. Aquest grup de catalans, els vigatans, volia que es reconeguessin els drets de l'arxiduc Carles d'Àustria. Amb aquest objectiu van enviar representants a Gènova per firmar el pacte pel qual Anglaterra es comprometia a ajudar Catalunya en la guerra contra els francesos. La reunió de Sant Sebastià és una trobada del grup de vigatans, que eren, de fet, guerrillers, amb molt de prestigi, amb uns anglesos per arribar a un acord en el sentit que els catalans s'aixecaran contra Felip V en el moment que arribi l'armada dels aliats a la costa. Aleshores, aquest és el paper que juguen els vigatans. El que va passar finalment és que l'11 de setembre de 1714 va caure Barcelona davant les tropes borbòniques. De la reunió clandestina que es va fer a la capella de Sant Sebastià no en va quedar cap document. Un monolit a l'esplanada de l'ermita dona fe de la reunió que sota la protecció de l'Església es va fer ara farà 300 anys. El rector era mossèn Llorenç Tomàs. L'arxiduc Carles el va saber recompensar. Quan l'arxiduc Carles va ser coronat rei de Catalunya, llavors pràcticament el va fer el cap del seu regne. O sigui, se'l van portar a Barcelona, va tenir uns càrrecs molt importants, tant aquí com després de l'exili, que va haver de marxar, a Àustria, que també va tenir un paper molt important, tant a Àustria com allà on s'hi. Encara que la paraula vigatans es refereixi a l'origen del moviment, a Vic es va aplicar a tots aquells que anaven en contra de Felip V. Hi ha records d'ells a les poblacions on havien nascut. A Sant Hilari Sacalm hi ha un monument al general Josep Moragas. Un cop executat, el seu cap va ser exposat en una gàbia durant 12 anys al Portal de Mar de Barcelona. A les Masies de Roda hi ha el Bac, la casa on va viure de casat Francesc Macià, conegut per això amb el sobrenom de Bac de Roda, que va combatre les tropes borbòniques i va participar en el setge de Barcelona. El 1713 va ser penjat sense judici previ. A Perafita, un petit monolit al Plaça Major recorda Jaume Puig, que va lluitar juntament amb els seus fills, Antoni i Francesc, per la defensa de la terra. I com ells, molts altres, la memòria dels quals es pretén homenatjar amb tot un seguit d'actes que es fan a la ciutat de Vic.